mones de Pasqua són el dolç més emblemàtic de la Setmana Santa. Al nord de Castelló en trobem moltes de xocolate. Del tradicional ou a les que incorporen els personatges favorits dels menuts. Els forns del maestrat donen forma a aquestes mones al seu gust. Tenim la base, tenim després la paret que fem tallant i després tenim les esgrafies que fem en xocolate blanc que les ensamblem a la paret. Els forns han importat per proximitat aquesta tradició catalana i són autèntics mestres xocolaters. Has de controlar molt bé les temperatures, que no s'engele, que no estiga molt calent. S'atreveixen fins i tot amb esta rèplica de la Xiprestal de Vinaròs feta amb 30 quilos de xocolate. La gent s'emociona quan la veu, és la més gran que he fet jo mai. Mentre els forns de Càlig convertís de nou en parada obligada per als amants de la farinosa. La gent els agrada molt i venen de molt a lluny i venen a buscar, i de Barcelona i tot, veig anar. Una mona allargada feta a mà amb paciència i productes locals. La que més és el cabello, però ja estan guanyant molt de terreny el requesón, la mela i el xocolate. Estos dies se n'arriben a fornejar milers per a compartir en família. Està molt tobeta i molt bona. Cada un li agrada una a casa, entonces provarem una miqueta de cada. Sabors inconfundibles que segueixen endolcint les Pasqües als valencians.